Qué bonito es Badalona en invierno y en verano, con mantilla y barretina a la sombra y al solano. Y qué bonito es Badalona con sus viejos y sus niños, con sus hembras y sus hombres, sus apellidos, su nombre, su sexo y su domicilio y su carnet de identidad. Hablando claro. Molt bona tarda, senyor alcalde. Molt bona tarda i molt bo el vídeo. Bona tarda, senyor alcalde. Ja l'he entès a la primera. Enhorabona, enhorabona i gràcies per visitar el Catalunya Opina, un programa en el que ha col·laborat durant molt temps. Jo l'agraeixo profundament. Ahir, vam pactar l'entrevista ahir, però ahir molt gentilment va cedir a la senyora Alicia Sánchez Camacho que per qüestions d'agenda vaig fer-li l'entrevista. Senyor alcalde de Badalona... Li costa dir-me senyor alcalde de Badalona? Doncs miri, pensi que no, perquè no sé per què sempre he pensat que era l'alcalde, no sé per què, aquesta és la veritat. Però per què ha arribat a ser alcalde de Badalona? Doncs perquè una majoria o la majoria de veïns de Badalona, més enllà de la seva ideologia, més enllà de les seves simpaties polítiques, han apostat perquè a Badalona hagués un canvi després de 32 anys. I jo soc alcalde perquè milers de veïns de Badalona, sense ser simpatitzants ni votants del Partit Popular, sent persones del Partit Socialista, votants socialistes, nacionalistes, persones que feia anys que no votaven, d'Iniciativa per Catalunya o inclús d'Esquerra Republicana, han decidit confiar en la meva candidatura. Va pensar en algun moment, des que va guanyar les eleccions, que no seria l'alcalde? Home, de pensar sempre ho penso, no? El que sí que és cert és que jo el dia següent vaig estar parlant amb el cap de llista de Convergència i Unió i ella em va mostrar la seva voluntat de deixar governar qui havia guanyat les eleccions i era la llista més votada. Per tant, home, vaig observar amb una certa preocupació els moviments del Partit Socialista i d'Iniciativa per Catalunya que volien fer un pacte de perdedors, tots els partits en contra de la meva candidatura que havia guanyat, però jo estava convençut que al final Convergència sabria llegir la voluntat dels veïns, que els veïns havien apostat per un canvi i havien assenyalat una direcció molt clara cap a on volia que anés aquest canvi i que ho sabrien interpretar com així ha estat. Quins han sigut els primers actes com a alcalde? Doncs miri, el mateix dissabte que vaig prendre possessió del càrrec vaig anar a veure un partit de futbol del Badalona que no ha pogut pujar a segona. Ho sento, senyor Albiol, ho sento, ho lamento moltíssim. No podrà jugar contra el Sabadell. Jo els felicito, però evidentment no podem jugar, no. Després vaig estar visitant el mateix dissabte dos barris que estaven de festes populars, el barri de la Ronda de Sant Joan de Sant Antoni de Llefià, i després també el barri de Sant Crist fins a les 11 de la nit. Ha canviat molt la seva vida, les seves sensacions? Doncs miri, li dic la veritat, el dissabte va ser un dia especial d'emocions, de nervis, de sensació, però a mesura que han anat passant les hores, absoluta normalitat. El meu sentiment i el meu estat d'ànim és el mateix que podria tindre ara fa 6 mesos, qualsevol dels dies que he estat venint aquí, per exemple. O sigui, em considero una persona molt normal, sí que el tipus de feina ha canviat. Ara fas un altre tipus de feina que més enllà de la iniciativa política que tu vols has de ser capaç de gestionar una ciutat i això t'obliga a una sèrie de temes. Però jo li poso un exemple. Jo avui m'hi he escapat una hora del despatx i m'he anat a un mercadillo que es posa cada dimecres en un barri de Badalona i m'he anat allà a parlar amb els veïns, a comentar la jugada. La veritat és que als veïns els ha agradat moltíssim que estigués allà. Intentaré portar els mateixos hàbits. Jo crec que un alcalde és importantíssim que no perdi la realitat de vista. I si jo, estant a l'oposició, he anat de forma molt sovint a parlar amb els veïns, a trepitjar carrer, a visitar mercadillos, ho seguiré fent perquè és l'única possibilitat que hi ha de rebre la informació de primera mà i tindre la capacitat de fer un anàlisi realista. Parla de la realitat de Badalona i aquesta realitat canviarà molt siguent vostè alcalde amb el seu equip i amb el seu govern? Doncs miri, jo aquelles coses que funcionen i que estan bé les vull mantenir, però sí que evidentment que si jo he guanyat les eleccions és perquè hi ha ganes que hi hagi un canvi i aquest canvi l'intentaré aplicar en seguida que pugui. Però podrà?
Jo estic convençut que sí. Miri, una de les primeres mesures que prendré, avui ja ho he fet. Avui he nomenat el meu govern i he reduït el número de conselleries. O sigui, fins ara hi havia un regidor que portava cultura, un exemple, o educació, esports. Per exemple, amb mi hi haurà un regidor que portarà educació i esports. També turisme per un costat havia, promoció econòmica per un altre, comerç per un altre, cada un amb uns regidors. A mi hi haurà un regidor de promoció econòmica, però comerç i turisme. Però vostè sap fer coses d'aquestes? És que hi ha gent que pensa que només parla d'immigració, però sap fer coses com aquestes? Miri, a aquestes persones jo els diria que no vagin a l'anàlisi simple. L'anàlisi simple és García Albiol ha guanyat per al tema de la immigració. No. A Badalona jo ja he estat la primera força política amb 28 de 34 barris del total de Badalona, o sigui, gairebé tota Badalona. En barris, molts d'ells, que no tenen cap tipus de problema d'immigració, on la immigració és l'1% o el 2%. Per tant, a mi, aquells que es queden amb el missatge simple de dir la immigració García Albiol és immigració, no, García Albiol és un projecte de canvi i que fa incidència, que he fet incidència i seguiré fent incidència, faltaria més, i ara com a alcalde, amb el que considero que són els principals problemes que té la meva ciutat. I un dels problemes que té, per mi, dels principals, a part de la crisi econòmica de la meva ciutat, és la inseguretat. I una part de la inseguretat l'estan creant un determinat nombre reduït, però que està fent molt de mal. Una part d'aquesta inseguretat l'està creant determinat tipus d'immigració que ha vingut a la nostra ciutat. Però això tindrà que parlar amb els seus companys d'Ajuntament, no? És veritat, o sigui, jo tindré que parlar d'aquestes i de moltes més coses, perquè estic en minoria, és veritat, això m'obliga a un diàleg i m'obliga, i jo també hi crec en la política del diàleg. Ara bé, jo torno a repetir, jo estic disposat a dialogar i estic disposat a tirar la ciutat tots endavant perquè necessito que tothom col·labori perquè Badalona pugui afrontar els propers 4 anys amb les màximes garanties d'èxit. Però els ciutadans han assenyalat que volien un camí i aquell és el camí que es té que seguir i que jo treballaré. Un canvi amb el Partit Popular. Un canvi en el Partit Popular. Però això és estranyíssim, a Catalunya. Doncs és estranyíssim i és històric. Sobretot, permeti que li posi un exemple. Jo li deia abans que han guanyat a 28 de 34 barris a Badalona, quan mai a la vida havia passat. Jo recordo fa 4 anys que vam guanyar 2 barris només de Badalona. Però a barris on el Partit Socialista normalment treu els 50, 45, 55% del vot, per exemple, al barri de Sant Roc de Badalona, amb aquestes eleccions, la meva candidatura ha tret el 48% del vot. Hi ha 4 o 5 barris on hem estat per sobre del 40% del vot. Per tant, hi ha una aposta clara que va més enllà de les ideologies i de les sigles polítiques que diu, escolta, no entrem en debats polítics, no entrem en un debat d'esquerres o de dretes. Aquí hi ha un projecte de ciutat, aquí hi ha un grup de persones que tenen les idees molt clares i més enllà de sigles polítiques volem avançar amb aquest camí. I és el que ha passat a Badalona. Vostè sap que que vostè no és un alcalde qualsevol, o sigui, és la tercera ciutat més important de... Veuen, això ens guanyen a Sabadell. Ens guanyen a Sabadell, Això al senyor Bustos no li agrada tant, però... Deia que és la tercera ciutat amb més habitants de Catalunya, o sigui que estarà observat constantment per tots i totes. Pues mira, igual que li digui, jo ja porto una temporadeta que per a lo bueno i per a lo malo ja estic observat, no? Ja ho tinc bastant assumit, no? A mi, miri, em sembla molt bé. El fet que jo hagi guanyat l'alcaldia s'ha tornat a parlar d'una cosa que no es parlava, de recordar d'una cosa que no es parlava, i és que s'ha tornat a parlar de Badalona com la tercera ciutat més gran de Catalunya, la més important, que feia molt temps que estava oblidat, no? Per tant, alguna cosa hem aconseguit. Sí que és cert que el fet de tindre la singularitat, també hem guanyat a Castelldefels, és un municipi molt important, ja estem governant, però la ciutat més gran on governa el Partit Popular a Catalunya és el Partit Popular, doncs això sí que genera una certa atenció per part dels observadors. Però jo ho vaig dir el dia que vaig prendre possessió, ho he dit aquí moltes vegades perquè ho crec, i és que en polítiques municipals, en polítiques locals, no podem anar a un bon debat ideològic ni de dretes ni d'esquerres. O sigui, jo, amb un representant de Convergència i Unió,
no em posaré d'acord amb el fet de dir que Catalunya és una nació i pensarà que és una nació i jo crec que no. Però ens podem posar d'acord amb les polítiques econòmiques que hem de tirar endavant per sortir de la crisi o per presentar un pla de xoc. Ens podem posar d'acord amb les polítiques de seguretat que té que haver-hi a la ciutat. Ens podem posar d'acord en les polítiques de reducció de l'administració de l'Ajuntament. I és el que jo pretenc. Jo no pretenc que Badalona es converteixi en un fòrum on hi hagin debats ideològics. No, per això està el Parlament i per això està el Congrés dels Diputats. Badalona estem per gestionar. Vostè estigui tranquil, si diuen la gent que quan guanyi el Partit Popular, el senyor Rajoy enviarà a vostè diner suficient perquè Badalona sigui encara més de lo que és, perquè clar, el senyor Rajoy diu, escolta, allà a Badalona tenim un alcalde del Partit Popular, o sigui, tindrà vostè, diuen, això diuen, que tindrà un recolzament fort. Doncs miri, si guanya el senyor Rajoy. A mi el que m'interessa és tindre el recolzament dels veïns de la meva ciutat, però sí que és cert que si guanya el Partit Popular i guanya Mariano Rajoy, jo estic segur que el conjunt de municipis de Catalunya i d'Espanya en sortiran guanyant. Dit això, si jo puc aprofitar la meva influència dins del govern d'Espanya amb Mariano Rajoy, utilitzant a l'Alicia Sánchez Camacho... Diuen que serà ministra, eh? Doncs fantàstic, millor perquè ho farà molt bé. Si jo puc utilitzar tota la influència per intentar treure els màxims recursos per Badalona i els màxims projectes per Badalona, doncs no ho dubti que ho faré, perquè lamentablement Badalona durant molts anys ha estat oblidada de la resta d'administracions. Per tant, utilitzaré, que se m'entengui bé el sentit de la paraula, tota la meva influència per treure el màxim per Badalona. Li ha trucat el Jorge Javier Vázquez, que és de Badalona, el presentador del Sálvame, li ha trucat per felicitar-li? Doncs miri, fins al moment que he arribat aquí encara no m'havia trucat. Però jo li vull dir que jo vull governar per tothom, per Jorge Javier Vázquez, per Pilar Rahola i per les 27.000 persones que m'han votat. Jo vull demostrar que el que s'està dient o el que s'ha dit és fal·làcia, que el que s'ha fet és intentar demonitzar una persona o un projecte. A mi em fa molta gràcia quan jo, per exemple, aquests dies estic veient que el govern de Catalunya diu per intentar estalviar començarem a limitar l'accés a determinat tipus d'ajuts econòmics. I plantegen, ho plantejaven la setmana passada, que aquelles persones que tinguin un fill, un nen a Catalunya, només rebran l'ajut econòmic si porten 5 anys empadronats. Això ho estic dient jo i a mi em diuen racista, en canvi a la Generalitat. Després de la pausa iniciarem el debat a la taula, però abans a vostè li preguntaré sobre els indignats i la notícia del dia. Serà després de la pausa i immediatament comença el debat. Senyor Albiol, ja tanquem l'entrevista, però abans que marxi cap a la ciutat de Badalona i la seva alcaldia, m'agradaria que em digués què en pensa vostè d'aquest fet aquest matí al Parlament de Catalunya encara, en aquest moment que es troben allà treballant i que veurem com serà la sortida. Doncs mira, a mi em sembla que és una autèntica vergonya i un escàndol. Les imatges que hem vist, a mi em sembla que jo no sé com es pot permetre això. Un moviment que va començar inicialment amb bones intencions, més enllà que es pugui compartir o no. Jo crec que les persones que es van iniciar eren persones amb bona voluntat, amb ganes de reivindicació, inconformistes, ha acabat degenerant amb el que hem vist. Jo també els tinc a la plaça de la Vila de Badalona, estan allà acampats. Aleshores, s'ha acabat convertint en un grup, en la majoria dels casos, d'ocupes i de rastes que estan allà. Jo, per exemple, avui he entrat a les 8 del matí, i com que estan acampats a la plaça de l'Ajuntament, a les 8 del matí estirats amb un matalàs allà dormint, quan he sortit a les 10 seguien dormint en el matalàs, aleshores estirat en el matalàs a les 10 de la nit ja es pot estar indignat. Home, anem a veure, jo li puc garantir que si hagués indignat, com aquestes persones diuen, a les 8 del matí estaria buscant feina. Per tant, no hem de confondre els perfils. Hi ha persones que jo crec que estan en una situació complexa i es té que respectar i es té que entendre, però a mi em sembla que està sent aprofitat aquest moviment per grups antisistemes, persones marginals, que s'han acabat pensant que, per exemple, en el cas de Badalona o aquí, que la plaça de la Vila de la ciutat de Badalona és un càmping on poden estar acampats allà eternament molestant els veïns. I què creu vostè que tindria que fer en aquest cas? Avui mateix que estan al Parlament, o sigui, vostè ha vist les imatges, tot el parc de la Ciutadella, les entrades, perquè no puguin sortir en aquest cas. Què es tindria que fer? Doncs miri, la llibertat d'aquests senyors que han posat barricades acaba quan comença la del reste de ciutadans i també la dels diputats. I, per tant, evidentment que es té que garantir la llibertat de les persones que estan dins del Parlament, siguin diputats o siguin les senyores de la neteja. M'és igual. I, per tant, això no es pot permetre. I, per tant, si té que actuar la policia, doncs té que actuar
i punt, perquè són els primers que no estan respectant la llibertat dels remers. I torno a repetir, es pot reivindicar i es pot ser crític amb el sistema i es pot expressar de qualsevol manera menys d'aquesta. Quan s'expressa d'aquesta manera s'està perdent la raó i s'està perdent qualsevol tipus d'argumentació. I els dic una cosa més. A mi em sembla o ens prenem en sèrio el que està passant i aquest tipus de comportament o dintre de 15 dies ho podem acabar pagant tots d'una forma molt més contundent. Senyor Albiol, le desitjo que tingui, doncs, anava a dir-li unes bones vacances, però clar, vostè ara no tindrà moltes vacances perquè realment ha començat a treballar com a alcalde, després de molts anys que ha treballat també a l'oposició a l'Ajuntament de Badalona. Li agraeixo molt la seva presència al Catalunya Opina. Jo vull que sàpiguen que ell m'ha dit, quan ha entrat aquí, m'ha dit, diu, escolta, que jo seguiré venint al Catalunya Opina. Jo li he dit que no es preocupi, que ara nosaltres pactarem, perquè ara ell és alcalde, al igual que el senyor Bustos, que també és col·laborador del programa, i ja pactarem les seves intervencions per la seva disponibilitat. O sigui que jo, com a director d'aquest programa, estic molt content que un dels nostres amics sigui alcalde d'una ciutat tan bonica i tan important com Badalona. La meva mare ja m'ha dit, ahora, hijo mío, no tengas tantas confianzas con el señor Albiol, que és alcalde, tenle más respeto. Doncs em permet que li digui una cosa. Doncs a la seva mare el respecte al mateix, perquè sempre se m'ha tingut molt i sí que vull dir ara que acaba aquesta temporada i que la propera, com vostè diu, doncs espero poder participar, que li vull agrair a vostè i a tot l'equip de persones el tracte que m'han donat al llarg de tots aquests mesos. Ho dic amb molta sinceritat, la simpatia, el carinyo de les persones que ens veuen i que a partir de setembre vostè i els seus espectadors poden comptar amb mi. Moltes gràcies, de veritat, moltes gràcies, senyor Albiol, moltes gràcies.